yo soy Gemma y este es mi canal Idioma Música. Bueno, ¿y qué tal fueron esas vacaciones? ¿Hacia dónde se fueron? ¿Disfrutaron mucho? ¿Viajaron? ¿Se tuvieron que quedar trabajando? De todas maneras, sea como sea, espero que les haya ido súper bien en estas vacaciones y que hayan descansado. Y ahora volvemos con la rutina, pero para no hacerla muy pesada, el video de hoy será cortito. Como saben, hace unos cuantos días, el último video fue sobre las partes del cuerpo externas y les comenté que seguiríamos aprendiendo sobre estos temas y hoy he decidido hacer las partes del cuerpo internes. Com que no som metges, ni tampoc pretenem fer un màster d'anatomia amb aquest vídeo, farem una vista una mica ràpida pel que seria el cos intern i alguns detalls del cos en general, perquè així puguem identificar o fer identificar per part d'un metge alguna malaltia que tinguem. Principalment sabem que tenim per tot el cos les artèries, les venes i els vasos sanguinis, que és per on flueix la sang. També tenim els ossos, que juntament amb els músculs forma l'esquelet i el cos humà. I per últim tenim l'òrgan més gran de l'ésser humà, que seria la pell, que no és intern, però no ho vaig dir al vídeo passat. Començarem pel cap, on podem trobar el cervell, l'oïda, que no és el mateix que l'orella, aquest seria el sentit de l'oïda, i el començament de la mèdula espinal. Continuem amb el tronc, que és on podem trobar la major part dels òrgans dels éssers humans. Dins del tronc tenim el cor, els pulmons, el fetge, el pàncreas, l'estómac, els intestins gros i prim, els ronyons, la bufeta, la uretra i el recte. A l'entrecuixa o engonal podem trobar els aparells reproductius femení i masculí. El femení seria la vulva i el masculí el penis. Ja això ho vam dir al vídeo passat. Per concloure aquest tema, vull afegir com a aclariment que les malalties en català no van acompanyades, com en castellà, del duele. Com és això? En castellà diríem me duele la barriga. En català no faríem em dol la panxa o l'estómac. No es fa així, o no es diu així, millor dit. Les malalties solen venir acompanyades, o normalment van acompanyades, de la paraula mal, que en aquest cas serviria com un auxiliar. Com serien llavors? En comptes de dir em dol la panxa, diria em fa mal la panxa o tinc mal de panxa. Pots utilitzar les dues versions, pots dir tinc mal de panxa, tinc mal de cap, tinc mal d'esquena, o també pots dir em fa mal la panxa, em fa mal el cap, em fa mal l'esquena i així successivament. Depèn, òbviament, del que et faci mal. Això ha sigut a manera d'aclariment perquè és important que sapigueu com es formula aquesta frase o aquesta oració en català, perquè no és igual que en castellà, o sigui, no s'utilitza el mateix verb. I això és tot per avui. He volgut fer un vídeo curtet i que us quedi molt clar quines són les parts internes del cos. Espero que us hagi agradat i si és així recordeu donar-li m'agrada a aquest vídeo. Així que ens veiem. Adiós. En català, adeu. Hasta la pròxima.